Un cop vista la maqueta, el primer que trobareu seran els elements arqueològics originals de l'edifici, que us poden manipular amb les mans per entendre com estava construït. Per exemple, les antigues parets de tàpia i de pissarra, o les obertures corresponents a les antigues portes de l'edifici. Per complementar aquests elements, també podreu veure alguns elements arquitectònics que ajuden a entendre com es va fer la intervenció arquitectònica per obrir el jaciment al públic, com per exemple els murs de gavions o el perfil de l'antiga torre que reprodueix el volum de la torre romana que presidia l'edifici cap al sud. I en tercer lloc podreu veure rèpliques de materials arqueològics que s'han trobat al jaciment, com les antigues pintures murals que decoraven les estances nobles de l'edifici de primer estil pompeià.